Anem a fer una breu aturada de 5 minuts i en tornar a xerrar del bisfenol A, una substància molt comuna als envasos en què han d'anar molt en compte. Carmanyoles com aquesta que tenc a les meves mans s'han convertit en un èxit de vendes als centres comercials i per això li demanàvem a la dependent de Mercedes. Bon dia, com estàs? Hola, muy bien. Bé, Mercedes, aquestes carmanyoles de metall, èxit de vendes darrerament, no? Es un exitazo. El motivo, el porqué, son libres de BPA y también se puede meter en el microondas, frigorífico y microondas. Y no todo tupper es apto para el microondas. Fantàstic, Mercedes. D'aquí uns minuts en parlam de l'assumpte. Moltíssimes gràcies. Així que, companys, d'aquí un parell de minuts parlam els 5 dies sobre aquesta classe de fiambreres i els components tòxics que podrien dur. Però això serà d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. Sí, casi cada día. Todas las que cogemos compramos 2 y luego las vamos rellenando. Sí, no tanto para trabajar como para hacer deporte, lo que sea, reutilizamos botellas en casa. No sé lo que es, pero he oído hablar de él. Sí, sé que es un poco peligroso para la salud y tal, pero nada más de esto. Sí, ho he sentit. Pues no lo sabía. I una altra cosa que hem de parlar, Tolo, que també són les carmanyoles, que segons com siguin, si és de plàstic, si és un altre material. Ara en parlam d'això perquè precisament el nostre company Xavi Ara ha volgut visitar uns grans magatzems per saber de què estan fetes les carmanyoles, els envasos, que estan en contacte constant amb els aliments. Duen també aquest bisfenol A? Avui, als 5 dies, parlam de carmanyoles, i és que un element molt característic que sol estar present en aquesta classe d'envasaments és el bisfenol A, més popularment conegut com el BPA, i per això venim fins aquí a parlar amb Mercedes. Mercedes, bon dia, com estàs? Hola, buenos días, muy bien, aquí estamos, como otro día más. Mercedes, gràcies per atendre'ns els 5 dies. Sí que volíem parlar avui sobre el BPA, que és una partícula tòxica, que pot contaminar els aliments, però que està prohibit en segons quins envasos des de fa poquet, no? Sí que ens agradaria conèixer un poc què teniu aquí d'envasos llibres de BPA. Per exemple, mira, veiem aquestes fiambreres de metall, que ens pot contar al respecte? Pues mire, estas fiambreras de metal, la peculiaridad que tienen es que hoy en día se pueden meter al microondas. Simplemente es un sistema que es antigoteo, lo abrimos. Veiem que això se pot ficar en els microones quan normalment és metall no se pot. No se puede, pero este sí que se puede. Lo hemos mejorado, se puede meter en el microondas, podemos también congelarlo y es antigoteo, que eso es muy importante hoy en día, el poder llevarnos el tupper a cualquier sitio para comer. Clar, i és a dir, és un metall que també, si els metalls normalment tenen aquest component de bisfenol, aquest metall cal recordar que no en té res, no? No tiene nada, está libre de todo... De tot BPA. Parlam de metalls, però si per exemple anem un poc més cap enllà, veiem les fiambreres de plàstic, que aquestes sí que, sobretot amb la calor i un poc amb les condicions ambientals, són més propenses a mollar aquest tipus de partícules tòxiques, no? Pues, en peculiaridad, estas no sueltan ninguna partícula. ¿Por qué? Porque es libre de BPA. Esto es lo nuevo, los nuevos sistemas que tenemos ahora para poder comer sin tener ningún problema. Y ven que también son bastante más herméticos, ¿no? Eso es. Esto es uno de los tuppers más herméticos que tenemos. Los podemos portar en un portaalimento. Hoy en día que siempre comemos fuera de casa, pues la verdad que... Són bastant útils. Eso es. Perfecte, i ara hem vist aquestes fiambreres de plàstic, però, per exemple, si tenim persones que cerquen una alternativa o que no se la volen jugar, entre cometes per dir-ho així, no? ¿Tendríem alguna alternativa? Sí, tenemos aquí estos tuppers de cristal, que son unos de los que más se venden, porque la peculiaridad que tiene este tupper es que es muy cómodo y es muy práctico.
directamente cogemos, lo tenemos en la nevera, en el frigorífico, queremos comer, pues cogemos y lo metemos en el microondas. ¿Y la tapa? Bueno, hoy en día lo hemos mejorado todo y podemos cocinar con la tapa. Simplemente abrimos estas dos válvulas y al microondas. I el no hace penúltim, falta quitar la perquè tapa. sempre ens trobam amb el problema de que hem de destapar un poquet, no? Esto es, y lo bueno que tiene también este tupper es que se puede meter al congelador, porque no todos los tuppers de cristal pueden ir al congelador, y la peculiaridad de este sí que se puede. I recordam que les fiambreres de plàstic sempre lliures... De BPOA, es muy importante. Perfecte, i de Mercedes, moltíssimes gràcies per la teva No, explicació. gracias a vosotros. I gràcies per atendre'ns els 5 dies. Bueno, pues muchas gracias a vosotros, pero Gràcies. volveremos a ver. Gràcies, Mercedes, així que companys ja ho heu sentit, el que ens ha contat Mercedes d'aquestes novetats i aquests plàstics, aquestes noves fiambreres que són lliures de BPA i que per tant són bastant més aptes per poder emmagatzemar aliments per al consum humà.